Una vegada hi havia un jardí molt ple de roses i en ell una donzella molt perfecta, ben formada, clar color i de flaire, molt discreta. Sa bellesa era preciosa, però ses ulls veure-la no podien, car, tancada i closa com era la donzella, ses ulls sols veien el cel immens. Dia i nit s'exclamava: «Ah, soledat injusta! Ah, soledat punyent! Oh Déus que m'heu creat! Quin mal us he fet jo, perquè aquest desert d'amor hagi de viure!» Un dia, molt cansada, parà de somicar, i en aquell silent moment una veu pogué sentir. Una veu dolça i tendra, que fluixet tan sols li deia: «Obre't i mira! Quina meravella!» La donzella s'espantà. «Potser boja m'he tornat si sento veus on no n'hi ha». Però altre cop la sentí. «Obre't i mira! Quina meravella!» Sempre que callava, aquesta veu sentia, i tantes vegades la va sentir, que finalment cas li va fer. A poc i en recança, obria els braços lentament, amb molta por desplegar els seus pètals, i a mesura que s'anava obrint, la meravella anava vivint. Tot un munt de sensacions noves l'envaïa i la brusava. Tot mirant al seu voltant, pogué veure altres donzelles, que, com ella fins llavors, també tancades es trobaven. I a prop seu, una altra rosa, ben oberta i olorosa, la mirava amb ulls plorosos. I aleshores sentí que deia, amb veu joiosa i tremolosa: «Per fi, ja no estic sola».